Sí, anem. Vinga. Va, anem. Mira per ahí. Vinga, anem. Anem. Vinga, Eric, si et portes bé, te deixaré jugar amb el partit en el mòbil. Però jo vull jugar en el parc. Eric, anem. Soy Paquita del dinosaurio. Ay, qué chulo. Mirar el practicante. Jo vull els tupitos, que no tinc massa. Barra lliure, tranquil. Seguim, y lo que surja. Que no Barra tinc lliure. Pásame. ¿Lo puedes construir o qué? On és la vida? La gelor encobreix. S'escampa lleugerament ofegant la petita llum que les meues retines busquen desesperadament. El soroll del silenci crida més fort que mai. L'agonia abraça l'instant. Trobe a faltar les rialles que apenes uns minuts enrere plenaven el seient que ara ocupa immòbil. On sou? Estic ací. No em veieu? Tinc por. Tu decideixes, veus o vius.